Hem aparcat aquí, just en una de les parades del Funicamp, és a dir, es pot pujar aquí en Funicamp. Hem aparcat aquí. Ara baixarem per aquest caminet. Anem fins allà que hi ha el rocòdrom i del rocòdrom baixarem avall. Hem baixat per aquest camí, hem creuat. Ara estem al rocòdrom i en aquesta banda d'aquí del rocòdrom, no a l'altre costat, surt aquest caminet que va fins al pont que està aquí darrere. Ui! I el veiem allà al fons. Ui! Veieu quines vistoses. En Blai ara està creuant. Què, Blai, que es mou? És que aquest es mou més, que l'altre. Corre! Vols donar la mà? Sí? Vinga.